Els municipis del Baix Llobregat tornen a compartir una iniciativa de promoció comercial per incentivar les compres nadalenques als respectius entorns urbans. Castelldefels ha tret a concurs noves ubicacions per a guinguetes fixes al passeig marítim amb l'objectiu d'ampliar l'oferta gastronòmica de proximitat. Esplugues obre el primer servei d'atenció integral LGTBI de la comarca. Bona tarda. Sant Boi, Viladecans, Gavà, Castelldefels i el Prat tornen a compartir una iniciativa de promoció comercial per incentivar les compres nadalenques als respectius entorns urbans. Ara que comença l'època nadalenca, tots volem fer compres. Una alternativa és fer-ho a la botiga de tota la vida. És per això que els municipis del Delta del Llobregat han impulsat una campanya per fomentar el comerç de proximitat. La campanya titulada Quina gran compra arrencava ahir s'allargarà fins al 7 de gener. Catalunya ha sigut un país on l'autònom i els negocis familiars han sigut promotors de l'economia catalana i, per tant, és essencial que des dels ajuntaments i des de les administracions seguim donant suport a aquest col·lectiu. Castelldefels, Gavà, Viladecans, Sant Boi i el Prat aposten per una marca comuna que visibilitzi el Delta del Llobregat com un sistema territorial de comerç urbà. Amb el lema «El petit comerç no té res de petit», es vol demostrar que les botigues de barri configuren una gran oferta comercial. El passat dilluns 13 de novembre, un home va ser detingut com a presumpte autor de dos robatoris amb violència i intimidació a Martorell. L'autor dels fets va cometre els atracaments amb la cara tapada i esgrimint un ganivet. El passat diumenge 12 de novembre a Martorell, un home espanyol de 19 anys va cometre el primer de dos robatoris amb violència i intimidació. Va ser cap a les 8 de la nit quan els agents dels Mossos d'Esquadra van rebre un avís de que s'havia produït un delicte a l'interior d'un bar del municipi. L'home amb la cara tapada i un ganivet de cuina a la mà havia amenaçat la treballadora de l'establiment amb extremada violència, arribant a colpejar-la a l'estómac i a l'esquena. Finalment, el lladre va aconseguir endur-se els diners de la caixa enregistradora. El dia següent, a la mateixa franja horària, el jove va produir un segon atracament amb característiques similars a un hotel de Martorell, sense ferits però amb violència. Tot i la gravetat dels robatoris, els Mossos volen llançar un missatge de tranquil·litat a la ciutadania. Que la societat o la població o la demarcació estigui tranquil·la perquè de fets d'aquests no acostumem a tenir, és un fet excepcional. L'excepcionalitat ens va fer que el dia següent tinguéssim el dispositiu al carrer a la mateixa hora i amb la perícia i l'habilitat dels agents doncs es va poder detenir i d'alguna manera neutralitzar els fets aquests. L'autor dels fets finalment va ser detingut, va passar a disposició judicial i actualment es troba en llibertat amb càrrecs. Castelldefels ha tret a concurs noves ubicacions per a guinguetes fixes al passeig marítim. L'objectiu, ampliar l'oferta gastronòmica de proximitat i consolidar la clientela. La platja de Castelldefels s'instal·larà guinguetes fixes renovades. I és que l'Ajuntament ha tret a concurs públic noves ubicacions al passeig marítim per a guinguetes fixes, diferents de les guinguetes que ja estan presents a la platja en temporada d'estiu. Les noves concessions tindran una durada de 20 anys i permetran ampliar l'oferta gastronòmica i de restauració que ja existeix al municipi. Unes guinguetes que es trobaran en una ubicació privilegiada en primera línia de mar i a prop de l'aeroport i de Barcelona, sens dubte un foc d'atracció per a nous inversors. Les primitives, que eren un número de 7, hem passat a 4, amb l'objectiu de que no hi hagi un cert canibalisme entre l'oferta fixa, per dir-ho d'alguna manera, de restauració i la que es proposa a partir d'ara. I aquí el que es tractaria, com dic, és un lloc privilegiat, primera línia de platja, utilització tot l'any. Tot i aquesta bona ubicació, l'ecosistema original de la platja de Castelldefels no es veurà afectat, perquè les guinguetes es complementen bé amb el pla de rehabilitació dunar que està portant a terme l'àrea metropolitana de Barcelona. Hem de pensar que l'espai dunar és un espai que completa la platja, una platja que hem de dir que té una llargada mitja aproximadament entre 90 i 100 metres i una llargada de més de 5 quilòmetres al terme municipal de Castelldefels. És a dir, hi ha espai per les dunes imprescindibles, hi ha espai per activitat esportiva, hi ha espai per lleure i espai, gràcies a Déu, per rebre tots els visitants de les àrees metropolitanes de Barcelona. Les condicions que han de complir els que vulguin optar per les concessions és tenir experiència en restauració, un bon business plan i una oferta culinària amb ingredients propis de la zona i de proximitat. I Esplugues obre un servei d'atenció integral LGTBI. És el primer centre de la comarca i atendrà des de l'oficina jove.
Ja fa un mes que el servei d'atenció LGTBI d'Esplugues està obert a la ciutadania. Es tracta del primer centre de la comarca que vetlla pels drets fonamentals d'un col·lectiu que encara avui viu episodis de discriminació per qüestions de gènere o orientació sexual. Surt de la llei 11/2014, que és sobre garantir els drets fonamentals de les persones LGTBI, i més que res el servei es tracta de fer, d'informar i orientar en temes de sexualitat a les persones LGTBI de la nostra ciutat. Amb aquest punt d'atenció es vol facilitar la coordinació institucional de les accions locals i territorials per agilitzar i millorar l'acció política i les respostes a la ciutadania a partir d'una xarxa de professionals i serveis que facilitin l'optimització dels recursos. La oficina se crea con el objetivo de promover los derechos de las personas LGTBI y atender todas sus demandas. El servei s'ha aposentat a l'oficina jove gràcies a la col·laboració entre la Generalitat i l'Ajuntament d'Esplugues. Dolors Vallejo ja porta un any exercint com a síndica de greuges a Sant Boi, un servei gratuït que té com a objectiu vetllar pels drets i les llibertats dels ciutadans en les seves relacions amb l'Ajuntament. La síndica de greuges Dolors Vallejo ja fa un any que es va incorporar a Sant Boi en aquest càrrec. Aquesta tasca no és del tot coneguda, però és molt important, ja que té la funció d'atendre les queixes de totes les persones que es troben desemparades davant l'actuació o la manca d'actuació de les administracions. Així doncs, l'objectiu d'aquesta tasca és contribuir a millorar la ciutadania, recomanar i ajudar des de la proximitat. M'he adonat de la greu crisi econòmica i social que hi ha, o sigui, l'efecte més greu de la pobresa. Això ho vaig manifestar quan vaig fer la valoració davant del ple, doncs que es dona la circumstància de que fins i tot gent que està treballant no arriba a assegurar els mínims de subsistència, no? També consisteix en supervisar les empreses privades que tenen serveis d'interès públic, com ara la llum, la telefonia, l'aigua o el gas. Per tant, el síndic és considerat com el pont entre l'administració i la ciutadania. No depèn de cap govern i actua amb objectivitat, llibertat de criteri, independència. Des del divendres 17 fins al 26 de novembre, Cornellà de Llobregat celebra la Diada de Santa Cecília, la patrona de la música. Una vintena d'artistes i grups omplen els carrers i les places del municipi de diferents estils musicals. Aquest cap de setmana s'han concentrat el gruix de les actuacions. El dissabte al migdia, els gaiters de l'Associació Cultural Galega Rosalía de Castro es van sumar a la celebració de Santa Cecília. Fundada l'any 1980, l'entitat treballa per promoure el folclore gallec dins i fora de les fronteres de Cornellà. L'objectiu d'aquesta associació és difundir o presentar la cultura gallega, tant a la música com literatura. Bueno, fent diferents actes, tenim un grup de gaites, grup de ball, també tenim un premi literari, fem una revista anual, i a més de tot això, doncs, és integrar la cultura gallega dintre de la cultura catalana i fer una mica d'unió entre les dues cultures. 20 membres de l'associació han passejat pels carrers del municipi la música gallega, amb gaites, bombons, panderetes, timbals i redoblants. La millor celebració per tots ells és fer arribar la seva passió a la resta de ball. Doncs avui celebrant Santa Cecília, que és la patrona dels músics, el que faré serà un cercavi aquí pel barri i anirem fins a la plaça Catalunya, Sant Ildefons, i aquí en el barri ens coneix a tothom, no? Però per donar una mica d'alegria avui dissabte pel matí. La programació musical s'ha organitzat amb tres circuits pels barris de Sant Ildefons, el Centre i el Pedró. El blues va arribar de la mà de Blas Picón i Òscar Rabadán. Holly Bouncer va posar el torroquer i el grup Bastante les notes d'indi. La petició de la Jove Carta arriba a les 800 sol·licituds, una xifra que sobrepassa les millors expectatives de la regidoria de joventut de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. La regidoria de joventut ha fet públiques les xifres de les sol·licituds que a dia d'avui es porten fetes de la targeta La Jove Carta. 800 joves que tenen la Jove Carta a Sant Andreu de la Barca. Ara mateix ja hem repartit 750. Hi ha unes 50 sol·licituds noves, perquè això triguem una setmana en fer el que és la part física, el carnet. Una targeta posada en marxa fa uns mesos per la mateixa regidoria i destinada als joves de la ciutat. Del mes d'abril crec que van presentar la Jove Car, doncs és una quantitat realment espectacular. Jo sempre ho dic, la gent jove participa.
unes sol·licituds que s'incrementen a mida que des de la regidoria duen a terme activitats que els posseguidors de la Jove Car, és així com s'anomena, tenen preferència o bé en l'adquisició de les entrades o bé en les inscripcions. El creixement ha estat molt estable, però clar, quan arriben activitats que donen avantatges, la gent doncs demana més la targeta. A la Festa Major, setmanes abans de la gincama va haver-hi una pujada, setmanes abans del, o dies abans del passatge del terror va haver una pujada perquè tenien doncs prioritat en l'accés i tenien les primeres entrades a disposició d'ells, i també hi ha molta gent que ara se l'està fent perquè saben que a cap d'any sortirà l'entrada més barata. Des de la regidoria acullen molt positivament la resposta del jovent de la ciutat. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ha confirmat que la ciutat tindrà per segon any de festa de cap d'any, però enguany organitzada directament del consistori. Des de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca s'està immers en la preparació de les següents festes. Encara que queden per tancar els segons detalls, l'Ajuntament ja ha avançat que la ciutat tornarà a tenir una festa de cap d'any. Sí que podem anunciar que si tot va bé tornarem a fer una festa de cap d'any, que vol doncs donar aquesta possibilitat a la gent jove de Sant Andreu de la Barca. Aquí parlem d'un perfil d'edat que és més ampli, no tan jove. Aquí de 20 i pico també tenim molta gent i està obert per totes les edats, gent gran i gent de mitja edat i gent molt, molt gran, o sigui, tothom pot venir. La idea és fer-ho al Josep Pla, com l'any passat, perquè ens dona la possibilitat d'acollir més gent, té un aforament de 1.300 persones, que el poliesportiu l'11, que és on fem el carnaval, doncs no ens permet la seguretat o la llei més de 700 persones. Ho farem en principi al Josep Pla. I és una resposta a moltes coses. A mi molta gent, quan jo vaig començar, moltes mares i molts pares sempre em deien el mateix, no? Perquè la gent jove ho necessitava, però molt més, fins i tot diria que les famílies, no? Aquesta tranquil·litat del que el seu fill i la seva filla en una nit com aquesta doncs es quedi al seu poble, no hagi d'agafar doncs transport, no hagi d'anar a un altre poble, evidentment no agafar el cotxe, no? Que és prioritari en una nit com aquesta per la seguretat. Amb un canvi important, l'organització íntegra de l'acte anirà a càrrec del propi Ajuntament. El sistema de gestió potser és diferent, o sigui, l'any passat vam fer un concurs, aquest any doncs en principi l'organització serà sencera de l'Ajuntament. El que volem és que la gent s'ho passi bé, us donarem els detalls d'aquí poquet, però en principi Sant Andreu tindrà una nit de cap d'any, una festa de cap d'any aquest any 2017-18. El regidor de Joventut, Juan Pablo Bellas, ha dit que tant noms de DJs com preus d'entrades i detalls finals s'anunciaran en els propers dies. Prop d'un centenar de persones van assistir ahir dilluns a la xerrada sobre pensions i sanitat al casal de la gent gran de Sant Andreu de la Barca. El Consell Consultiu de la Gent Gran del Consell Comarcal del Baix Llobregat ha presentat el vídeo que els mateixos delegats al Consell han dut a terme. Pues el vídeo, ya lo verás, es muy claro y muy sencillo. Simplemente dicen lo que se hace desde el Consell Consultiu y lo que, digamos, lo que quieren para la gent gran de la comarca. Un acte organitzat al casal de la gent gran de Sant Andreu de la Barca per donar informació. S'ha de treballar i com mínim s'ha de donar informació perquè sàpiguen els seus drets que tenen per poder lluitar-ho. Dos temes que han despertat molta expectació. Pensions? El tema de las pensiones ahora es un tema muy importante, porque no solo es las pensiones de ahora, sino también las del futuro. Y hoy hablaremos un poco del tema de ingresos y gastos en la seguridad social, que es lo importante ahora. I sanitat? Anem a explicar una mica la situació de com està la sanitat i com funciona a nivell de Catalunya, ja que per desgràcia, doncs molta gent, per l'edat que té, no estan fent ficats com funciona i com estem. Com funciona una mica la llista d'esperes, com funcionen les residències, els socis sanitaris i una mica la nova llei que han aprovat al Parlament de Catalunya. L'acte ha reunit prop d'un centenar de persones. Aquest passat diumenge, Esplugues del Llobregat va celebrar la segona edició de la Urban Trail Sota Ponts, un circuit de 6 quilòmetres que combina esport de ciutat i de muntanya sense sortir del municipi.
El diumenge al matí, la plaça de Catalunya d'Esplugues del Llobregat va acollir la sortida de la segona edició de la Urban Trail sota ponts. Els amants del running van poder posar a prova les seves cames, corrent sobre superfícies diferents, com l'asfalt, la fusta o l'herba. És una cursa urbana amb característiques de trail de muntanya, amb un circuit que va de, des de tables de fusta, hiespa, sorra, escales, asfalt, amb una diversitat de, molt gran de diferents tipus de sol. Perquè tothom hi pugui participar, l'activitat compta amb dues modalitats. Cursa Open, que consisteix en fer els 6 quilòmetres de recorregut caminant o corrent en una hora i 10 minuts, i la cursa Pro, que proposa fer dues voltes al circuit en gairebé el mateix temps, només 5 minuts més. Aquestes dues opcions fan molt atractiva la cursa. Hem tingut un increment d'un 35% de participants, estem molt contents, una mica esgotats perquè portem des de les 3 de la matinada muntant el circuit, però contents. La gent contenta i esperem que sigui un èxit. Els participants van comptar amb avituallaments i servei de fisioteràpia perquè poguessin gaudir d'una autèntica experiència. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai al web www.etv.cat. Nosaltres tornem demà. Que passin una bona tarda.